parle de l'intercompréhension, ça serait bien de faire une pratique orale, une pratique de communication. Alors j'ai décidé que je pourrais utiliser la langue occitane dans sa variété de langue de Sienne. Est-ce qu'il y aurait quelques problèmes? Punto para la jefa, punto para la jefa. Voilà, c'est pour la jefa. Alors je crois que ça serait bien de faire cette partie pour le français, de comprendre l'occitan, d'être en contact avec l'occitan. Vous parlez tout l'occitan, langue de Sienne. Ah d'accord, c'est parfait. Alors per scambi va parlare l'occitan langue de Sienne. Talvez serà per scatallars e per del mondo che si farà, che si pratica dell'occitan. Alors, ma presentació serà sur l'intercomprenença en aranès. Hi ha de varietat de terminologia, mas jo vau emplegar aquella versió intercomprenençó. E els testes los haurets en occità aranès. Alors, serà una pràctica total entre llengües i també entre varietats de la mateixa llengua. E vau començar en tots parlant en xinau, en poc, sur l'objectiu de la sessió. L'objectiu d'aquesta sessió és especialment de conèixer l'intercomprenençó, de saber de què és l'intercomprenençó, de quals són els seus objectius, en les metodologies, de què és el que ve en Catalunya especialment. Dins un encastre social i educatiu europeu i català que és multilingüe, però que és d'una orientació plurilingual. Coneixes la diferència entre el multilingüisme i el plurilingüisme, ara fa la vita. En tot, ser conscient dels recursos, dels materials i de les orientacions didàctiques que per treballar l'intercomprenençó i finalment us presentaré un poc sobre el projecte de Catalunya Intercomprensió, que és un projecte gerit pel Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya per fer la difusió de l'intercomprenençó, especialment per als infants de primària i de secundària. D'acord? Se me comprèn pla? Sí. Se m'explica pla? Oui. Perfecte. Soy un poc nerviós, je savais pas de per què. Vau ensaggiar le mie relazioni in Paolo, demà hi fa calor. Bun. Els continguts que han... Estàs d'acord o pas? Sí. Els continguts que han treballat són d'un cos aquestes. Han fet una visió del context d'un cent, en Paolo, la definició d'intercomprenençó, de què és el codi d'intercomprenençó, i també sabent-ho temps, perquè és ja un poc tard, ma sabent-ho temps farem un pitjor exercici de comprensió de l'italià, del portuguès, se sents d'acord i sabent-ho temps ho fa. Va aquí un error, evident. Ara, el context europeu i català. Tota cosa segurament de segur ho coneixes clar, però el context del català veleu és un poc mai allunyat per vosaltres. So que s'appella la nouvelle strategia del Consell d'Europa del 2005 en favor del multilingüisme, nos parla especialment d'això que s'appella l'objectiu de Barcelona del 2002 i que nos parla d'aquella llengua primera o llengües primeres i demai de llengües estrangeres, en aquest cas de dues llengües estrangeres. Mas, se sent en Catalunya, és pas una llengua primera, són dues llengües primeres, i se sent en la Val d'Aran, són tres llengües primeres i dues llengües estrangeres. D'acord? Allora, aquesta política lingüística europea per el multilingüisme d'orientació plurilingüe és pas una política lingüística que se fa per les qüestions morals. És una política que se fa especialment dins una visió econòmica, per possibilitar una economia, una comunicació entre els ciutadans europeus en diferents llengües. Però tot és una comunicació de llengües d'estat. I va aquí una diferència que és pla important per nosaltres. Alors, le cadre européen, le cadre européen de référence pour l'enseignement des langues, nous dit que le multilingüisme és la coexistència de llengües. I el plurilingüisme és la capacitat d'una persona de saber cositgerir aquelles llengües, aquell repertori de llengües, aquelles situacions comunicatives, aquelles coneixences paraules del món. La competència plurilingüe és, per tant, una competència que s'utilitza de complexa. Una competència que és complexa, una competència que està bé compausada. I compausada per de què? Compausada d'això que apel·lant un repertori lingüístic propi, se comprèn el codi d'un repertori lingüístic propi. Alors, totes les llengües que ven dins el nostre text, totes les llengües que coneixem, que parlem, que llegissem, un poc tot d'acord? Les coneixences que són prealables del món, això que ja sabem,
i fins final les experiències de comunicació, això que hem ja viscut. Tot això s'interrelaciona i interactua i és això que forma el que apel·la la competència plurilingüe i intercultural. S'has entendut tot això? Demà devem parlar també de la competència parcial. Coneixen a cosa la competència parcial? De què és una competència parcial? Exactament, que es fa una competència totalment funcional de la coneixença d'una llengua. N'hem parlat. I també d'una competència electrics. Quan parlant d'intercomprensió, parlant pas d'una competència funcional de la llengua. Volem pas que els nostres escolars sàpien parlar l'italià perfectament. Volem pas. Això que cercam és de lor fa possible la comprensió electrics d'un text en italià, un text en portuguès, un text en occità. ¿Estàs d'acord? Allora, en Catalunya, de què és el que se passa? Dicen que c'est toujours d'aquell moment Allora, els objectius del governament de Catalunya 2013-2018, doncs, deuen ser actualitzats per l'any que ve, nos diuen que hi ha un approach que és pla fonamental, que és el plurilingüisme. Un dels objectius és de